De la reserva és el sender submarí que hi ha a Perafita, on es poden veure en un petit recorregut sortint des de la platja mateix els principals biòtops de la Costa Vermella. A la venda als punts habituals i a la botiga de TV3. Ai, què faria jo sense tu? Fénix. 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 Què passa, Sergio? Ja veus que el gat? El gat, on? Què l'has vist? Sí, per allà a la muntanya. La muntanya? El gat? A fàbrica i anem, va. Ja. Vinga, anem. No està. Que sí, que jo vaig venir a passejar i estava per aquí. Sí. Era el meu fènix? Sí. I com no estàs tan segur? Perquè últimament passes molt de la gent i, bueno, el vaig haver de portar a la muntanya. Què dius que has fet? Que has portat el meu fènix a la muntanya? Treu, home! Deixa'm! Mi fènix! Fènix? Fènix! Marc? Fènix? On esteu? Marc?